No cal continuar fingint. Confio que el vell m'hagi deixat alguna cosa. Després de tots aquests anys cuidant-lo. A més, sempre em tocava el cul. I això no hi ha qui ho aguanto. Solament em deixaré per tal dia com avui. Espero que m'hagi deixat alguna cosa, perquè si no, quin desastre! Què m'haurà deixat? A mi m'agradaria el duplex de París o de Viena, si no es demana massa, esclar. Amb l'apartament de Lloret també estaria contenta, o fins i tot amb el cotxe del servei. Ai, serà millor que no em fique nerviosa. Tenia unes ganes que... Està venint el bus, serà millor dissimular. Què és aquesta maleducació? Després d'avui no penso tornar mai més aquí. La vella major. No penso tornar. Abans, quan anava ara no estem aquí els modals. Abans, quan anaves a un despatx sempre trobaves algú que t'obria la porta i t'acompanyava. Ara no, com ha canviat tot. Abans anàvem molt millor, Amb el pas dels anys n'hem perdut molts de bons modals. També n'hem guanyat, però jo diria que n'hem perdut més que no pas que n'hem guanyat. I amb això que m'acaba de passar ho tinc clar, n'hem perdut més, molts més. Sabeu el que faré? Escriuré una carta al director del diari perquè ho posi, perquè això no hi ha qui ho aguanti. Prendre nota, perquè amb això de l'edat ja se sap, les coses se te'n van de l'olla amb una facilitat. Oh, a veure. I ara, què fas tu aquí, si es pot saber? Doncs jo... Ai, de totes les persones que avui contava que em trobaria, tu sí que no hi pensava. Ai, senyora! Senyora, què? Què? De què? Que l'acompanyo amb el sentiment. No, va. Ai, senyora, que trista que estic. I ara, dona, què dic? Doncs el que sent. Vols dir? I tant, senyora, tinc una pressió al cor que no em deixa. Escolta, que era el meu fill, i no el teu. Però això em fa pena veure-la. Solament mirar-la mentre no sé què. Ah, que no n'hi ha per tant. Escolta, que vols dir que no hauries d'estar a casa netejant? I tant que sí, senyora. El que passa és que he rebut una carta de la notaria dient que vingués avui. Ah, mira, ara resulta que també t'haurà deixat alguna cosa tu. Ai, senyora, jo no espero res, però com a bona ciutadana he vingut. Ai, tant, xiqueta, que sí. Me n'oblidava que eres una santa. Senyora, jo no espero res. Però què dius? Aquí, nena, tothom espera alguna cosa. No és el meu cas. Però què dius? Si fins i tot jo espero. Ai, senyora, quines coses em diu? El que sents, xate. Sap perfectament que no m'agrada que em digui xat. Això sol m'ho deia, senyor, sentir-ho de vostè em posa trista. Escolta, nena, a mi no m'agrada que em digui senyora, que em fa vella. I en canvi m'aguanta. Vinga, què és vostè? Gràcies. Millor? I tant. Aparta't, nena. Escolta, xato, que no m'oferiràs res. Ui, disculpi, no l'havia vist. Soc el El senyor... senyor notari, oi? Sí, el senyor Joan Gasull, notari del difunt Martí Roig. Vol un bar d'aigua? No, preferiria un vaset de conxar. Senyora! Que vols que hi faci si és el que em ve de gust? D'això no en tinc. Doncs una guixeta. Senyora, sisplau, que és per aquestes coses no li senten bé. Qui ho ha dit, això? Tothom! Això tampoc. Ai, vols dir que no tens alguna cosa d'aquestes que t'he demanat per aquí o és que tu guardes per tu? Au, va, dona un vistazo que segur que trobes alguna cosa molt millor. Tranquil·litzi, senyora. Ja li he dit que no en tinc, però si vol un bar d'aigua sí que li puc oferir. No. Aigua no.